Ratafia o Anís del Mono? Anís del Mono. Quin va ser el seu últim concert? Roba estesa. Com va guanyar-se el primer sou? Recorda de quan era? Sí, tenia 16 anys, en una escola que feia, jo vaig, feia de mestre infantil, i si no ho recordo malament, vaig guanyar 10.000 pessetes. Quina nota va treure la selectivitat? Notable, entre notable i excel·lent, però no recordo la nota. Em podria dir la capital del Pallars Jussà? Ara m'has pillat aquí, eh? Ha fumat mai marihuana? No. A quan va empatar l'assemblea de la CUP que havia de decidir sobre la investidura de Mas? A quants vots? Van empatar, però no recordo a quants vots, perquè jo no hi era en aquesta assemblea. Quin plat li surt millor a la cuina? Rostit de vedella amb bolets. Quin any va guanyar la penya la Copa d'Europa? El... Uau, avui em pilles amb tot, eh? Tot el que és precís. El... Espera, que el vam celebrar l'aniversari mentre jo encara era alcaldessa. Era als 90... 90... 98? No? 97. Tampoc. 99. 96. Més avall? Llavors, quan ho vam celebrar? Quan... Anava a dir 94, però he pensat no, perquè ho vam celebrar mentre jo estava a l'alcaldia. Llavors, com és que vam celebrar, llavors? Vostè va anar a l'escola pública o a la privada? Quan era petita anava a la privada, perquè en aquell moment l'escola nacional era la franquista, anava a una escola popular i després vaig passar a l'institut públic. I ja per acabar, com es diu 26è en castellà? 26avo. No.